qué? Para nada, para la segunda, ¿vale? Des deixava clara perquè vaig llegir al cine anava a veure així les mans a pregunta què m'està esperant juro que el guix és la parla de mamà i les esquerres representen allò que m'està passant o no la meva vida sembla enllaçar sembla mort jo també penso però ara em sembla blau gotes d'aigua des de la banyera que t'és tan trist i quits plats dibuixats amb gossos de caixa barres de pa amb jugant que tinc gana i que penso en tu jo també penso en tu jo també penso en tu Thank you.